La meva mare tenia diagnosticada una leucèmia limfàtica crònica i estava interessada en poder-li, si al llarg de la seva malaltia necessitava una donació, doncs jo o una altra persona poder-li ajudar en la seva malaltia. Vaig decidir fer-me donant de medul·la òssia a través d'una xerrada que va fer l'Ajuntament de Mollet, aquí a la Marineta. Van passar uns anys, la meva vida va transcorrir, jo vaig ser mare, vaig ser donant de sang moltes vegades, vaig donar plaquetes, vaig donar tots els teixits que vaig poder donar, vaig donar les cèl·lules mares del cordó umbilical. Vaig poder donar-ho tot, però no vaig donar medul·la òssia. I que val la pena esperar una trucada i poder salvar una vida o com a mínim donar una miqueta més de benestar a algú i saber que has pogut aportar un granet de vida a algú. Va arribar l'any 2020, va arribar el Covid, ens van confinar tots a casa, era la meva trucada esperada i era un 90% compatible amb un progenitor. Uau, en aquell moment va ser un moment d'explosió, d'alegria, de por. Què faig en aquell moment de Covid, de mil sensacions, poder salvar una vida, poder com dir que no. Aleshores em vaig posar en contacte amb els metges, vaig dir en tot moment que sí. Donar vida és el millor que pots fer en aquest món i és una sensació increïble i que jo la recomano. I la recomano perquè ho he fet 3 vegades. El meu desig seria poder conèixer aquesta persona, conèixer el meu receptor, poder-li donar una abraçada, però sé que tot això no és possible. I com no és possible, doncs m'agradaria poder-li fer una 4a donació, doncs potser d'aquí 40 anys, quan els dos siguem vellets, que em torni una trucada al banc de sang i que em diguin «Laura, et necessito una altra vegada». I aleshores jo d'aquesta manera sabré que ella està viu.